benvinguts a un nou episodi de Això no és veritat, en la segona part del programa que vam fer dedicat a la pandèmia del Covid-19, perquè bé, tampoc ens ha passat res estrany a la nostra vida estos dies. La nostra normalitat segueix sent la pandèmia. Encara falta una miqueta per a que arribi a la nova normalitat aquesta que diu el govern, i encara que alguns treballem i tot això, encara estem vivint en la pandèmia, encara estem vivint en el confinament, encara estem vivint amb unes restriccions per eixir de casa, amb unes normes estranyes. Estem vivint en una espècie de zona 0 o zona 1 o part 2 o part 3, una cosa així, una espècie de calendari estrany, i res, tenim que anar una miqueta fent vida i van passant coses. I bé, crec que hi ha una miqueta de material que ha passat últimament per a poder parlar poder fer un podcast i poder parlar una miqueta d'aquesta pandèmia, una miqueta de la nostra vida també. Soc Pere Álvaro, @Pere Álvaro a Twitter, i avui m'acompanyen el doctor en entomologia Miquel Ángelo Lespina, @Sicily Aragonès. Què tal, com estàs? Hola, què tal? Així estem. És expert en plagues, i sempre que passa alguna coseta aixina, sempre parlem en ell per a donar una miqueta de llum, i també tindre un tio que és un doctor. A mi me fa il·lusió, si algun dia passés alguna cosa, n'hi ha algun doctor, mi amigo és doctor, i jo què sé, és una cosa que me faria il·lusió algun dia poder dir això. També m'acompanya... Sobretot últimament me demanen opinió en panderoles, però panderoles verdes. Molt bé, molt bé. Molt bé, és la teva àrea d'experiència, és perfecte, és ideal, està molt bé. No sé si també qué problema n'hi ha. Idea per un segon podcast. Sí, bueno, sí. El preparem ràpidament. També m'acompanya Twitterrorist, @Twitterrorist a Twitter. Què tal, com estàs? Aquesta pregunta la fan moltes vegades al dia i és... cada dia és igual. Sí. Estem tots igual. Però bé. Sí, la veritat és que si no treballes ni res, sí que està aquest efecte de que els dies no passen i que sempre és un dia indeterminat del mig de la setmana, sí que és veritat. I per últim també... És a dir, no eixim de casa, no tenim contacte amb ningú i estem tot el dia a l'ordinador, que per mi de puta mare. Sí, bueno, durant molt de temps això va ser la meva vida, també tinc que dir que podria tornar a aquest lloc. I per últim, Israel Vasco, @Isblagi. Què tal, com estàs? Pues feliç, o sea, me dona la sensació que som el podcast més feliç del confinament, no? Perquè la veritat és que jo estic a gust. De fet, he començat a posar-me triste perquè veig que això pareix que va manejant-se i tornem a ir de casa i, bueno, d'alguna manera acabarem tornant a anar a treballar, no? Però és que jo estic content, així, saps? Home, jo ho vaig comentar al podcast anterior, jo odiava de la meva feina la turnicitat, fer nit i cap de setmana, i ara estic anant de matí vesprada, dilluns, divendres. És el meu horari ideal. I feel you, bro, I feel you. Perquè a mi jo també vaig a turnos, els 3 turnos, i és que en el meu cas és diferent. Jo estic de grup de risc, estic bé de salut, però mentre estic a la cosa està ahí, pues soc grup de risc, entonces estic en casa. Ja estic aprofitant vaig fent el TFM del màster i tot, i de Rodríguez, bueno, de Rodríguez no, de amo de casa, la meva nòvia treballant, teletreballant, i jo pues fent la faena de casa, i mentre vaig fent la faeneta i això del TFM i tal, i els ratos que tinc, pues sí, l'ordenador i tal. Vull dir que en realitat, i cobrant, o sigui, que és feliç, jo què més puc demanar? A mi me ve de puta mare la pandèmia i el confinament. Estàs vivint el somni totalment, estàs vivint el somni. Estic vivint el somni capitalista, tu pensa, estic pasta sense treballar. La fàbrica està en marxa, jo guanyo diners i mentre faig les meues coses. Coño, soc un senyor burguès de tota la vida del senyor. Està molt bé. Estan generant riquesa. I estic generant... Claro, quan me diguen, que vacances estàs pegat, i dic, no, perdona, he estat fent com el teu jefe. Exactament igual. Pues està molt bé perquè, clar, la majoria dels podcasts, que n'hi ha una febre del podcast ara totalment i tal, del confinament i tot el tema, són una xina com molt tristos, com ara després parlarem d'alguna experiència audiovisual que té alguna gent ahí i tal, que s'han fet molt famosos en programes de Telecinco i tal, que és com una cosa com molt tremenda del gobierno nos quiere matar, i nosaltres som feliços, nosaltres estem així en casa tranquil·lament, en el nostre ordinador, i sim a treballar, tornem al súper, mirem pel·lícules, fem cosetes, juguem a l'ordinador i som feliços, no ens fa falta més. O sigui, és una cosa... Està molt bé, la veritat, està molt bé.
Bé, Mr. Wonderful Box està quedant pesat, no? És com... Tio, Jo falta trobo molt a poc que faltar la passa. bicicleta. bueno, claro. Menos mal que demà me deixen la bicicleta, però això és l'únic que trobo a faltar. Que n'hi ha una cosa que és que la poses a la bicicleta, l'alces i pots fer bicicleta en casa. Sí, se pot fer això, però quan vas tindre que triar entre comprar-me un sofà i això, vas comprar-me el sofà i la putada és que el sofà no me l'han portat perquè hi ha hagut la quarantena i han suspès això i m'he quedat sense un i sense l'altre. És fàcil, a lo valencià. Poses 2 caixes de taronja, lo alces i ja està. Sí. I la hòstia que me pegaré, segurament, però bueno. Bueno, comencem una miqueta a parlar una miqueta del tema. Sempre, pues, el primer punt més o menys està més o menys clar. El que ha estat la pandèmia, no? La cronologia del que ha estat la pandèmia fins ara. Més que res, això volia fer-lo més que res perquè estem vivint dins d'aquest món pandèmic, d'una malaltia mortal i tal, i clar, se perd una miqueta el que és la perspectiva del que ha passat fins ara. És com si... O sigui, jo no tinc massa records de com era la vida abans del Covid i tal. Potser siga per l'abús de drogues en la meva joventut i tal, que tinc com molt poqueta memòria ja, però la veritat és que ahir me costa una miqueta recordar de com eren les coses fa un mes o mes i algo abans que es comencés tot això. Així hem preparat una cronologia menudeta. A veure qui de vosaltres me vol ajudar. Jo mateix te dic. Vale. Si ja tens davant, me 30 dius... de desembre de 2019. Vale, molt bé, comencem. Pues, esa data, el 30 de desembre, apareix un brot de pneumònia d'una causa desconeguda a la ciutat xinesa de Wuhan. Dia de cap d'any de 2020, 1 de gener. Sí, el 2 de gener es tanca el mercat municipal de Wuhan, degut que és l'origen del brot. 9 de gener. El 9 de gener és la primera víctima mortal reconeguda d'aquesta pandèmia. 10 de gener. El dia després, el dia 10, ja s'identifica el virus Covid-19, un virus desconegut fins a la data i que em sembla que és el responsable d'aquest brot de pneumònia a la Xina. 13 de gener. El primer cas fora de Xina, a Tailàndia, un país també asiàtic, i clar, ja se declara la pandèmia, una epidèmia que ha votat els límits estatals. La pandèmia se declara en març. Vale. De març. Vale, correcte, gràcies. Següent. 24 de gener. El 24 són els primers casos a Europa, és concretament a França, a les ciutats de Bordeus i París. 31 de gener. L'últim dia de gener es declara el primer cas a l'estat espanyol, a La Gomera, un infectat per un turista alemany. Crec que va ser el cas aquest del turista que se va anar ahí de putes i per ahí per les Canàries, i crec que va ser aquest cas. 9 de febrer. El 9 de febrer, pocs dies després, penseu que la cosa va començar en desembre i ara estem en febrer, que són 2 mesos, que és pràcticament res. És el segon cas a l'estat espanyol, a Mallorca també, una zona turística, un ciutadà britànic, un altre turista, que se va infectar en un viatge als Alps fent turisme i que al arribar a Mallorca es va trobar que estava malalt. 13 de febrer. Això és una cosa que no coneixia i és molt graciós perquè el dia 13 de febrer sembla que va estar la primera víctima mortal del Covid-19 a Europa. La primera víctima mortal, més concretament a València. Això no se va saber fins que se va fer l'autòpsia el mes després, el mes de març, en el qual es va detectar que aquesta persona, que en principi havia faltat per una pneumònia, realment és el primer mort europeu i valencià del Covid-19. També aquest mateix dia, després d'un període de cancel·lacions d'empreses i tal, es cancel·la de forma definitiva el Mobile World Congress a la ciutat de Barcelona, una cosa que va ser una miqueta escandalós i tal, perquè bueno, és un tema polític, el Mobile World Congress té molt de criticisme i tal, i n'hi havia per part de l'Ajuntament i les administracions un rebuig a qualsevol tipus de cancel·lació, de que això tenia que fer sí o sí.
23 de febrer. 23 de febrer per a mi és una data molt important perquè jo a partir d'aquest moment jo vaig pensar que la cosa anava super en sèrio, perquè a Itàlia es cancela el Carnaval de Venècia i clar, jo dic, hòstia, els venecians han cancel·lat el seu carnaval, que és una cosa super brutal, la cosa de pintar molt malament. 9 de març. El 9 de març, pràcticament una setmaneta i poc després, Itàlia inicia l'aïllament total per coronavirus. A l'estat espanyol es tanquen els col·legis i es recomana el teletreball. 10 de març. Al dia següent passa el que ningú pensava que podia passar mai de la vida i el que les autoritats valencianes havien negat un dia després d'altre. Les autoritats del País Valencià cancel·len les falles i també la festivitat de la Madalena a Castelló. 13 de març. 13 de març és una data, diguem, una miqueta estadística. A partir d'aquest moment Europa concentra més casos que tota la resta de països del món, llevant Xina. 14 de març. El 14 de març és també un dia per al calendari, un dia que es recordarà perquè és el dia que el govern espanyol decreta l'estat d'alarma i comença el famós confinamiento. 2 d'abril. El 2 d'abril han passat uns 4 mesos i tal, bueno, 3 mesos possiblement, una cosa així, des de que vaig començar tota aquesta moguda, i en aquest moment el nombre de casos a nivell mundial supera ja el 1.000.000 de persones. 16 d'abril. Menys de dos setmanetes després ja els casos a nivell mundial ja superen els 2 milions, s'han duplicat en uns 15 dies i n'hi ha 137.000 víctimes mortals. I 27 d'abril. 27 d'abril és l'última data que tinc així aquest mini calendari. Possiblement en estos dies últims del mes encara han passat moltes coses, però que no està així reflectit, que és que el nombre de casos a nivell mundial supera ja els 3 milions, a més de 250.000 víctimes mortals reconegudes, perquè probablement siguen més a tot el món. Què vos sembla? Què, acollona, no acollona? Fa gràcia el que diu algú. Em sembla com una grip. És una grip, veritat. No, pero algú molaba que odia lo de que menos mal que es un poco lo del ministre aquell, ¿no? Que es un bichito que se cae de la mesa y se mata, vull dir que no és una cosa com un ébola o una història, perquè si no estarien tots ja flipant, vamos, ni la purga ni Walking Dead ni hòsties, estaria tot l'aire. Sí, bueno, és una miqueta que això és del síndrome tòxico de la colza famosa. Això va ser un ministre del PSOE, no me recordo el nom, que va dir això, que era un bichito que si se cae al suelo se mata. I era una cosa... si algun dia fem un especial pandèmies, quan tot això passe, tocarem lo de la colza, que és una cosa molt graciosa. Hòstia, al PSOE li toquen totes. També la colza li va tocar, ara que ho dius. Sí. Sí. La Covid, la colza, totes les tragèdies són per a ells. Sí, sembla que sí. A veure, el tema de les víctimes mortals és un tema que, bueno, és una miqueta de, no m'atreviria a dir demagògia, però un tema potser de conspiranoia, que ens amaguen víctimes mortals i tot el tema, que no vol que se sàpiga. Després parlarem una miqueta d'això, perquè és un dels marcs aixina del que és la ultradreta i tal. Però... però això, diguem, ara ho diguem per el morbo. És per el morbo, no? Mira, saps què ha faltat? Sí, ara arriba el moment del poble de saps què ha faltat? Així hi ha algunes... Que tu te'n recordes de... Així he fet una petita llista de persones que per ahir he recollit que han faltat pel Covid-19. El primer de tot és el nostre ídol, Juan Cotino. Quina pena, ja no es podrà desitjar, o com ho deia. De Chiche. Ni ell ni el germà. Sí, és una cosa prou graciós perquè, clar, ell se va acomiadar del judici dient, bueno, si el COVID-19 lo permite, nos volveremos a ver. Ahí sería com molt graciós. I mira, pues... Les últimes paraules. Pues sí, se veu que no. El segon que tinc aquí en la llista és també un altre valencià il·lustre, castellanenc, que és el filòleg Germà Colón.
Jo no sabia si aquest home estava viu encara, però se veu que ha faltat... També vivia a Barcelona i estava retirat, molt major, i també sembla que va faltar per el Covid-19. Jo és que m'he llevat una miqueta sorpresa perquè són aquests tios que penses que ja s'han mort. És una miqueta de ràbia, però no sé si el seguiu o alguna cosa d'estes o... Sí, sabia qui era, però no sabia, me passa poc com a tu, no sabia res d'ell. Després d'una dona que jo pensava que estava viva, però que no sabia res d'ella des de feia temps, és Lucía Bosé, que és la matriarca del clan Bosé, la mare de Miguel Bosé i companyia. Viva estava. Viva estava, però jo què sé, feia temps que no se sabia res d'ella i tal. Després conta com italiana, que... Sí, és italiana, sí, té doble nacionalitat. Conta com a comunitària, juga de comunitària. Després també una sorpresa... Digues? Tot gent jove, com estem veient. Sí. Després un altre que també m'ha cridat l'atenció, Josep Maria Benet i Jornet, que és un dramaturg i guionista i productor català, que no sé si vos recordeu del Cor de la Ciutat, ni Saga de Poder, estos culebrons de la TV3 tan famosos i tal. Crec que també era el que feia la de Amar en tiempos revueltos, pot ser, o alguna cosa així, no me'n recordé. Ho vaig mirar en la Wikipedia per a veure què havia fet últimament i no sé si vos sona el que estic dient o no seguiu culebrons o algo. Sí, la sèrie sí, però no sabia que era de l'home este. Ja. Pues aquest home per a la gent de la quinta, que se recordem molt de la TV3, diguem-ne que és el responsable dels famosos culebrons estos que feia la TV3, que tenien una qualitat prou interessant, acceptable, és una cosa que t'enganxava i estava prou bé, uns productes audiovisuals molt dignes i que van tindre també realment molt èxit, realment, un èxit interessant. Després, un personatge que era molt popular fa anys, que inclús va ser com una espècie de model de conducta, que és Francisco Hernando Contreras, que si dic així el nom no vos sona de res, però és Paco el Pocero, el famós Paco el Pocero de Sesenya. No sabia jo que era ell. Oye, chico, com ho has posat, i hòstia, este home s'ha mort. Sí. Aquest home, després de no poder fer les seves urbes megalítiques, ciberpunks, al secarral castellà, se'n va anar a la Guinea Equatorial i també va tindre que eixir per potes d'allí. Després, Enrique Mújica, exministre del PSOE, de l'època de Felipe González i tal. No sé si... És el que va participar en el procés de pau ahí en Euskal Herria amb Otegi i tot això, no? Sí, va ser crec que sí, però ho va fer diguem-ne que era un tio molt contrari a tot el que era el tema de Mundo Abertzale i tal, són aquesta part del PSOE que són centralistes espanyolistes, la part més espanyolista del PSOE. Sí, que... el PSOE. Sí, el PSOE, el PSOE és el PSOE. No té altra part. El PSOE sense careta. I després està Lorenzo Sanz, expresident de Real Madrid, club de futbol. Un home que era molt graciós perquè era la viva imatge del mafiós de los Simpsons, de Tony el Gordo. Sí. Tal qual. Era Tony el Gordo totalment. Després el príncipe gitano, autor de la famosa versió In the Ghetto, i sí. ¿Digues? També, se va currar un periodista d'estos valencians, l'home era d'ací, de Castelló, era nascut en Castelló. Sí, i vull dir que era d'ací, era a València i això, i a banda del Indegueto famós i d'això també la Chilipú, que el va popularitzar, no sé si germana o cosina d'ell, era cosí també d'un tio y diuen, estos son todos familia, ¿no? Tío que le diuen Sabicas, el niño Sabicas. No sé si vos sonará. Y ese tío es uno de los que va a popularizar mogollón el tema de la guitarra flamenca en Estados Unidos, antes de Paco de Lucía y tot el rotllo. Tela la història de l'home este del príncipe gitano. Sí, molt interessant. Tot un personatge i un referent, Lo que claro, te quedes en el Indegueto, ¿no? Claro. Muy interesante. El fil estaba por ahí, es que no me recuerdo.
Bueno, Uno d'estos Valencià que il·lustre, diuen el- Valencià il·lustre totalment, o sea, Sí, igual tan desconegut com il·lustre. Sí. Sí, que són esta gent que són valencians i no saps que són valencians, és molt curiós, molt curiós. Arévalo. Bueno, Arévalo, sí, bueno, sí, també Valencià il·lustre, per què no? Tercera via. No sabía que Arévalo era Valencia. Sí que és Valencià. Sí. Passa Sí, que... és molt, però... Sí, és que bueno... Tècnicament, Digues. tècnicament sí, no? Tècnicament sí, és valencià, pues, perquè mira, sí, l'ha nascut així, no? Sí, és que Realment València. molta d'aquesta gent... És a dir, el tema dels valencians, diguem-ne, famosos, és que malauradament molts d'ells s'han fet famosos o a Madrid o a Barcelona. I clar, és un temeta una miqueta... el tema que de retindre talent és una cosa que tenim que millorar. I per últim, perquè s'ha comentat molt, José María Calleja, periodista molt famós, progressista i tal. Jo el seguia a CNN+, no sé si vosaltres vos recordeu d'ell o algo. Sí, I el yo periodista recuerdo este... que hiciera en el CN Plus y era en plan de estos tertulians que hi havia. Hi ha afegit jo ahir que també que ha faltat Aute. És veritat. Sí, és veritat, se va passar, sí, és cert. Tio, ja veus. Curiós. Hi ha molta més gent, també. Som i famosillos Però i un poc. Però s'ha mort per la Covid o per un... Sí, també per sí, el bicho. Sí. Perquè, per exemple, el Michael Robinson s'ha mort d'un càncer que tenia. Sí, això va ser tenia. càncer. Temps. Ja estiga. Mos que ja ve a tots, no? Robinson. Sí, son de estos tíos que, bueno, no va a faltar el COVID, pero bueno, es una de estas personas que ningú pot parlar malament d'ell, no? Que jo què sé, jo no era molt futbolero, no soc massa un dels futbolero. britànics que ha après castellà, perquè molts britànics que venien a Espanya a jugar a futbol anaven al traductor. Mireu Beckham se va passar 4 o 5 anys en el Real Madrid i al final ni buenos días va aprendre. Sí. I Això és típic anglès, eh? Sí, bueno. ho sé, però això que un anglès no ho faça crida l'atenció. Sí, bueno. És que este era un rojo de mierda. Sí, ho anava a dir. Era... Una cosa, claro, Michael Robinson era anglès i va jugar en la selecció irlandesa. Sí, Hòstia, això sí? és curiós. Això és curiós. Se veu que va renunciar a jugar amb Anglaterra i va preferir jugar en Irlanda. No sé si és perquè tenia orígens irlandesos o perquè simplement va preferir això. No ho tinc massa clar. Perquè era un puto crack i punt. Ja està. Ja està. Molt curiós. Però bueno, no va faltar el Covid, per això no ens interessa la teva vida, Robinson. Si t'hagueres mort d'una altra malaltia, parlaríem de tu, però com no. Bueno, és trist, però és cert. Per acabar una miqueta aquest part de repàs al que és el Covid pròpiament dit, aquí en el Confidencial n'hi ha una notícia que la vaig llegir, me va semblar prou interessant, la penjarem per ací i tal, perquè jo crec que és una notícia està prou xuda, amb testimonis, tant testimonis, diguem-ne, de carrer com gent una miqueta autoritzada, gent en coneixements i tal, d'una miqueta de què és el que va fallar. Això perquè s'ha de mare, quines raons són per a que aquesta malaltia s'hagi ficat a tots pràcticament de genolls, no? Això s'ha anat totalment de mare, mai millor dit, i l'article es diu ¿por qué no lo vimos venir? La cadena de errores que nos cambió la vida para siempre. I el que fan és marcar el que serien com uns 6 errors consecutius, totes les mogudes aquestes grosses, no és un error només, sinó que és una sèrie d'errors. El primer error que diuen és que és aquesta espurna menudeta que quan comença a cremar, quan el bosc crema, al principi, a les primeres hores d'incendi és molt fàcil apagar. Va un retén dels bombers i ràpidament les autobombes que tenen tiren aigua o apaguen tot, desbrossen la zona, la vigilen i ja està. Però si tu el deixes tot el matí cremant,
ahí se fa un front de flames gegant que ja és incontrolable, ja és un incendi forestal supergran i ja no el pots controlar. I és una qüestió d'hores. En aquest tema de la pandèmia no és d'hores, sortosament, però sí que serien de les primeres setmanes. Si tu a les primeres setmanes tu ja directament talles, actues o controles. Pero si no, es que esto es como una gripe, tal, no sé qué, no, las fallas se harán sin ningún problema, tal, venceremos al miedo, la cosa se va anant de mares. Sí, fan aquí aquesta comparació amb el que seria un incendi forestal. A les primeres hores de l'incendi, un conato de fuego, això és molt fàcil d'apagar, però si no arribes a les primeres hores, ja la cosa se'n va totalment. Me pasa una cosa, que es que hem vingut de la gripe aviar. Com era esto? El ébola? Les vaques boges. No sé què. Venim de no sé quantes malalties, pandèmies que anaven a arrasar el món i després s'han quedat en 4 morts i ja està. Sí, estic en tu. El que passa és que això és un problema també, és el que diuen, no? Si actues, per exemple en Alemanya, segons vaig llegir per ahí, passa que no he trobat ahí sinó una font xula per a ficar-lo i tal, comenten que la gent està molt cabrejada en el govern perquè el govern ha sobreactuat. Sí, ho tiraren molt encara això al Zapatero, no? En la gripe aviar va ser o algo així. Jo és que no me'n recordo, però clar, molt de s'ha de gastar molt de diners comprant... Sí, és una crisi econòmica prou forteta, se van gastar 300 i pico milions llargs i tal en... Lo que passa amb aquest tema és que es veu que n'hi havia negocis darrere amb el tema de la creació d'aquesta la vacuna o el que siga, i a Europa es van gastar no sé quants milions i la van acabar venent a països africans. Van crear una arma i es va vendre a països africans més cara de la que es va comprar. No coneixia. I ja hi dius, hòstia... És el compte de que ve el llop, que ho dius tantes vegades que al final no t'ho creus. Y que ve y al final pues va a ser la gripe aviar, el ébola, no sé cuánto y al final... Sí, és totalment cert, però per sobreactuar no se mor ningú. Sí, està clar. Però el problema és quan sobreactues. Quan hi ha una malaltia real, és a dir, si hi ha una malaltia real sobreactues, val. Però si estàs creant és a dir, estàs creant por per a justificar la despesa de tants diners per a beneficis propals, claro, això no lo poden saber. Sí, això és un tema de discussió. En principi jo soc de sobreactuar, perquè no sap ningú de sobreactuar, però el que tu dius és cert i va ser molt criticat el govern de Zapatero en l'època, perquè estava en una crisi econòmica de l'hòstia i se van gastar 300 i pico milions d'euros en unes vacunes que no van servir per a res, o sigui, perquè no va arribar mai la moguda esta. El segon error que marquen així és la incapacitat de col·laborar entre les organitzacions, entre les distintes institucions. S'ha vist en Europa clarament països furtant-se un a l'altre material mèdic, països que es neguen a col·laborar econòmicament o logísticament. Als Estats Units he llegit que no sé quin estat han desplegat a la Guàrdia Estatal per a impedir que els federals confisquen material sanitari. Però, Pere, així a Espanya, per exemple, el que han fet és llevar-li el control a les autonomies que portaven 30 anys portant la sanitat pública, sabent tots els proveïdors on estaven, on se compraven tot el material, ho van centralitzar tot i no van saber comprar coses perquè pràcticament no sabien on comprar-les. És com si tu tens una empresa multinacional i de sobte, en lloc de que cada seu compre el seu material, tu ho compres des de la seu de Kansas, per exemple. Correcte. I el de Kansas no té ni puta idea on se compra en Espanya el material. Correcte. I això així va passar, per exemple. Home, i una cosa que demostra això és que els valencians, quan van agafar totes les mascaretes i tot això, i van dir, mira, per a Madrid i ja les repartirem d'ací uns dies. És a dir, el tema és que hem rebut més ajuda de la Xina que aquesta setmana arriba l'avió número 17 que de l'estat espanyol. Correcte. 7 avions de la Xina, que sí, que estem pagat i tal, que també estem pagant a l'estat espanyol.
el percentatge que ens tocaria, mascaretes i demés. Sí. I entra també el tema, un poc per lo que comentàveu antes, dels negociets i tal, i de la recentralització esta de baratillo, no? Perquè ara és molt fàcil des de l'estat central dir, bueno, situació de crisi, anem a gestionar-ho nosaltres, no? Això és el que ha passat tota la vida, des de Julio César en l'imperi romà. Ui, la cosa està molt mal, anem a centralitzar-ho tot, poders absoluts pràcticament pel governant i per l'estat central i punto. I el que dius tu, Miguel Àngel, estan desbordats, perquè òbviament no tenen aquestes competències, fa 20-30 anys que no les tenen, que no ho gestionen, que no saben fer-ho, i damunt ve el tema dels negociets, que com s'ha vist en el de les mascaretes que ha gestionat el govern central, eren, damunt de que no valien un duro, eren pues això, la economía de amiguetes. O sea, eren tot contactes d'estos de gent de... Tío, no sé, que me han dicho que van a comprar no sé cuánto. Sí. El Twitter també, i són, pues, nada, negocis d'amics i coneguts i famílies i tots els rotllos estos de... Al final són negocis de merda, de tirar diners, de... En este cas eren mascaretes que no valien, les defectuoses estes que havien confundit el de la CE en el de China Export, sí. No? Que són coses d'estes que diuen, no, això, qualsevol que es dediqui a això té que tindre ja dominat i controlat. En certa manera, pues, per una banda tens això, per una altra banda tenim pues, el que hem tingut així, que per sort, pues, mira, jo crec que podem estar prou orgullosos de com s'ho han muntat i s'ho han gestionat. Una plaça pel senyor Wu Keping, crec que és, Keping, segur? Perquè en el 2018 Ximo Puig va anar a la Xina a contactar amb empresaris d'allà per a fer exportacions i importacions amb ells. Recordem que Isabel Bonich es va burlar de Ximo Puig achinant-se els ulls amb els dits i dient, ui, el xenol Ximo Puig ha vingut a fer el negoci no sé què. Sí. Desobedeixo. Me recordes. Va burlar d'ell. Sí, me recordé. És un nou èxit de... Però després hi ha una altra cosa que és el fet de que li estem pagant a l'estat espanyol, li estem passant els impostos que generem així, no, la sanitat segueix al nostre càrrec, no es passen el que toca i ens hem d'endeutar amb l'estat espanyol per a cobrir les senceres. És que és un engany que està passant ara mateix, perquè damunt que s'han agafat les competències i hem gestionat nosaltres tot el tema i damunt ens hem quedat ens hem seguit endeutant-nos amb l'estat central. És penós el que està passant. Sí, però és que això passa per pensar que vas dir, hòstia, estem pagant avions xinesos perquè ens porten coses i també estem pagant a l'estat espanyol i ens porta coses. I és que és obvi, l'estat espanyol ja l'estem pagant tota la vida. Ja. Sí. Ja no ens ha de donar res. Sí, així... Anem a pagar sí o sí. Per continuar una miqueta, el tercer error és Occidente sin experiencia. Realment, així a Occident no tenim una experiència clara de tindre malalties greus. Altres països, malauradament països menys desenvolupats que nosaltres, sí que tenen que combatre brots de malària, brots de febre estranya i tal. Per exemple, a Venècia, una cosa que no coneixia és que Venècia estava molt preparada perquè ells tenen probabilitat de patir a l'estiu les febres del Nil, que és una malaltia, imagina que d'origen africà, que pot ser allà en la zona de Venècia, perquè és una zona de marxal i tal, pot ser es desenvolupa aquesta malaltia. I clar, si estan molt preparats en respiradors i coses així, per a que clar, si n'hi ha un brot fort, els hospitals s'omplen de gent que té símptomes d'una malaltia respiratòria, no? I a banda d'estar preparats davant una pandèmia, també amb els efectes de la pandèmia, de com fer un confinament de la població, que és la famosa pregunta que li va fer burlant-se a l'estat espanyol Carles Mulet, el senador este. Sí, correcte. Que li va dir que faríem en un apocalipsis zombi, se van burlar, però és una cosa que val, no és el mateix, però se podia haver fet un pla en cas de que passaran aquestes coses, però almenys tenir un full de ruta que seguir i no anar improvisant a poc a poc, perquè de fet és el que jo deia al principi, tu segueixes un confinament perquè saps que t'has de quedar en casa per evitar que se moga el vector que són nosaltres,
I clar, si tu no... Després s'ha començat a improvisar. Bueno, i ara deixem a treballar, perquè si te vas a treballar no contagies, però no pots fer-ho sí perquè si vas en bicicleta o a córrer sí que contagies a les persones o a caminar. A treballar no. En autobús no. En bici tú a soles sí. Sí. La cosa graciosa, si em permeteu, és que jo vaig fer com una pregunta troll perquè no li responien mai a les seves preguntes. I jo vaig ficar en Twitter que en els Estats Units aquest tema sí que se va treballar una miqueta, mig en broma, mig en serió, perquè un apocalipsi zombi és la catàstrofe definitiva. Si tu estàs preparat per a un apocalipsi zombi, estàs preparat per a tot, per a pandèmies, que te peta una central nuclear, un maremoto que t'inunda 1.000 quilòmetres de costa, etc. És una miqueta la prova de foc definitiva per a un sistema i tal. Si tu estàs preparat per a un apocalipsi zombi, estàs preparat per a tot. I ells sí que als Estats Units ho treballaven a un nivell, òbviament, molt teòric, molt en simulacions i tal. Què passaria? Ara se detecta un apocalipsi zombi a Califòrnia, què fas? Claro, y es una cosa que es una cosa interessant. El quart error... Però una cosa, sigues. Te faltaria el Godzilla, no? Que apareguera els monstres estos gegants que apareixen enmig de la mar, i després el meteorito. El meteorito. Sí, seria... Pel meteorito ja tenia la pel·li d'Armagedon. Sí, estaria Tulu i després el meteorito. Serien els dos que estarien per damunt de l'apocalipsi. El quart error és Espanya sus cosas. Me fa molta gràcia. Espanya va actuar molt lentament, va actuar negant-se a reconèixer el que estava passant, és el tema aquest de és una gripe, esto serà una gripe i tal. I ahí se va perdre 1 o 2 setmanes que hagueren estat totalment vitals, i va haver com una vacil·lació en l'actuació del govern, de que quan va actuar, la veritat és que va ser una cosa molt decidida de confinament i tal, però clar, això tu podries haver començat 15, no diré 15 dies perquè també és una cosa que jo 15 dies abans també estava fent brometes, però una setmaneta abans sí que se podria haver començat i tal. De fet, el que acabaren fet és copiar-se d'Itàlia totes les mesures que feien una setmana després. Sí, és el que se deia, que estàvem en una setmana d'Itàlia, sí. El que feien també un poc era el que deia Puigdemont, és a dir, Puigdemont deia una cosa, fer el confinament total, i era, està boig, no sé. Bueno, sí, farem el confinament total. Després van dir lo de fer poder eixir per franges horàries, que era el que està fent Andorra. Van dir, està boig, no sé què, sí, anem a fer-ho, no sé què, que és una mica com... L'aspecte està sent molt divertida, tota aquesta caiguda de carasses, no? Jo és que... Antindepes. Sí, jo he ficat un meme. Jo he ficat un meme ahí a Twitter, amb això, el Mr. Bean copiant-se l'examen, i principito jajaja, fins que m'ha fet retweet Antonio Baños, m'ha entrat mitja tabàrnia i ara tota la poscada catalana dient-me de tot. És molt graciós, és molt graciós. No el vull silenciar perquè un hombre español de verdad no se arruga ante nada, pero estoy silenciado realmente porque es una cosa una miqueta vergonyosa. Y una altra coseta es el tema de que al principi deien de que esto no entiende de territorios. Sí, hostia. Y ahora de sobte, quan han dissenyat la desescalada, ja són les províncies. I, hòstia, si en la infecció donava igual, ara quan és perquè és diferent, és que són d'aquestes coses. Clar. Va vindre el virus, no saben les províncies espanyoles, ara sí. Una cosa que és molt fatal de tot això és el tema el rotllo de la unitat mos salvarà del virus, no? És com ha sigut tan... I és el rotllo de que el focus ha estat en Madrid, que és el que diem tot, el focus està en Badajoz, i se tanca Badajoz i a fer la mà. Sí, és totalment. Ha sigut exagerat, o sigui, el rotllo per lo que parlem moltes vegades del franquisme sociològic i tot el rotllo, això està tan degrat i tan mamat el rotllo, i el logo la campanya de solo es que me recorda moltíssim aquella de la crisi també, de esto lo arreglamos entre todos. Sí. No, salvamos unidos, o no sé com és el rotllo. Sí. Israel, i si el focus arriba a ser hacia València o a Barcelona o al País Basc, una de les ciutats d'ahí, jo estic segur que
bombes no tiraríem perquè serien massa gros, però anar arruixant aigua i així en les ciutats amb avions de l'Armada, segur. No sé, la gent. no, és una cosa molt curiosa, bé, per acabar una miqueta aquest punt. Cosa, Sí. recordeu de que en pobles com Xeraco i tot això van ficar barricades per a que els madrilenys no anaren a la platja i va haver d'anar l'exèrcit espanyol a traure-les, Home, perquè és un... Sí. Sí. Sí, és un... Dret constitucional. Sí. La platgeta. Vas a dir-li a tu que no vaig a la playa. Sí, bueno, és que un tema... Hi ha una concentració excessiva a Madrid, que és un dels temes favorits nostres. Tots els mitjans de comunicació estan allí, les grans empreses estan allí. És tot gent que viu en 4 barris de Madrid que se coneixen tot el tema i tal, ese mundillo i tal. Anem a veure, hi ha un problema que vaig comentar en Twitter també, que clar, és que la informació que se dona és una informació que se dona des de Madrid. Aleshores es dona una informació com... I per a Madrid. I clar, i es dona una informació molt tremenda. Jo estic treballant en una fàbrica de taulells, sí, similar al taulell, així a Castelló, i clar, jo no tinc esa notícia, esa percepció de que vamos a morir todos. Per a mi, jo faig una vida confinat a casa, però prou normal, que jo vaig a comprar i tot el tema, la meva mascareta, els meus guants de làtex, sense cap problema. Clar, ells tenen un problema que han habilitat una pista de gel per acumular morts. Hòstia, no és el mateix. No sé si heu vist l'hospital de campanya ese de l'IFEMA. Sí, home... Ahir van fer un acte de campanya no, però sí, un acte de que estaven 1.000 persones ahí dins, sense mascaretes ni res. Sí. I després si en 4 xiquets al riu, i ala, els valencianos. Sí, correcte. És que damunt és això, o sigui, damunt el rotllo és que van vindre així quan van poder, des de que els confinaren, el següent va pegar a nosaltres. Nosaltres teníem no sé quantes cepes diferents del virus i tot això, saps què t'he vull dir? Igual que en Que Estats damunt Units és un la culpa. Igual que en Estats Units li han anomenat el virus xinès, doncs així seria el virus valenciano. Ja. Levantino. El cinquè error seria un sistema impreparado. Sempre s'ha dit que teníem la millor sanitat del món, tal, no sé què, los sanitarios, tal. Realment no és així, és una sanitat molt cremada per retallades, amb treballadors molt cremats, treballadors insuficients. És curiós perquè les dues comunitats... N'hi ha molts motius, ¿vale? N'hi ha molts motius perquè això que l'error té molts pares, no? Però les dues comunitats més afectades, Catalunya i la Comunitat de Madrid, són dues comunitats on hi ha una implantació molt gran de la sanitat privada i n'hi ha un descontrol i un caos que te cagues de molts nivells de diferent privatització, col·laboració públic-privada, hospital privats que se gestiona, hospital públic que la gestiona una empresa privada, hospital públic que mig d'ell se gestiona privadament com una clínica, no sé què, que això crec que a Catalunya passava sovint, que hi havia hospitals que estaven gestionats mig i mig, una cosa molt estranya. Recorde que Albano Dante Fachin ja va fer activisme en la seva època sobre aquest tema i tal. El cafè amb llet. El cafè amb llet. O sigui, a Catalunya sobre aquest tema. I, clar, no tenim el millor sistema sanitari del món, clarament. Està infrafinançat totalment i això els valencians... Sí, digues. Així al País Valencià les dades pitjors de contagi en sanitaris, bueno, a banda de tot això, Espanya és el que més sanitaris té contagiat de tot el món, però en el País Valencià el percentatge més alt és el de l'Hospital de Dénia, claro. que també se diu Marina Taúd. Marina Taúd, ja ho sé, ja. Sí, és privat. Sí, o sigui, cal millorar... privada, vull dir. Sí, cal millorar el nostre sistema sanitari. No és el millor sistema sanitari del món. És increïblement eficient perquè fa moltíssimes coses en molts pocs diners, això sí que ho té, però és que un sistema públic no ha de ser eficient, ha de ser eficaç. Directament, o sigui, no has de ser el més barat curant el càncer, sinó que has de ser el que cure càncer. Digues. I una cosa, i ens estem deixant de banda el tema de les residències. Sí, per suposat. Una abraçada també a la família de Cotino i Cedesa. Sí. O sigui, el tema de residències... Això ha sigut un poc justícia poètica, de tota manera.
Sí. Bueno, sí, el tema de les Jo residències. conec a persones que treballen ahí, que són tècnics i enfermers de residències, i li ha sabut mal que se morirà Cotino perquè no ha pagat tot el que ha fet, perquè l'escàndol de les residències era brutal. I després el sisè error, per acabar ja aquest puntet, el de totes les pandèmies, fica-s'hi. Ens enfrontem a una pandèmia. La pandèmia és increïblement contagiosa i la pandèmia és una cosa increïblement perillosa que bota fronteres, que afecta moltíssima gent i que en altres èpoques de la humanitat, per exemple pensem en la pesta negra famosa, sempre pensem va arrasar amb poblacions senceres i va destrossar on va passar i tal, no? I va canviar la configuració del món totalment. N'hi ha un autor, ara no m'hi el nom, que és el de Tierra de Arroz y Sal, és un autor de fantasia i ciència-ficció, hòstia, no m'hi ara, que té una obra que es diu així, Tierra de Arroz y Sal, que planteja una alternativa a una ucronia, un món alternatiu en el que la pesta negra acaba en tota la població d'Europa. No n'hi ha europeus. I clar, la gent avança per un territori ple de ciutats en ruïnes, catedrals en ruïnes, i la gent que vivia ahí ningú sap què és d'ells, què eren. I aquesta civilització que va deixar aquestes catedrals, qui eren? No? Que és una cosa pues, molt curiosa. No sé si teniu alguna cosa... Pot ser Kim Stanley Robinson? Sí, gràcies, moltíssimes gràcies. Sí. Tiempos de arroz y sal. Tiempos de arroz y sal, correcte. Gràcies. Qual sí que vos sona perquè és el de la trilogia de Marte. Marte rojo, Marte azul, verde, Marte azul. Verde i azul. Sí. Correcte. Ho buscaré. Sí, molt bo. A banda el tio és super rogeras, El tio és Rogelio, però a saco. I així l'altre dia, no sé qui ho comentava per Twitter, hi havia estudis de per culpa de la pesta a Europa, clar, va baixar tant la població que el campesinat, diguem, adquirir prou més poder de negociació a l'hora de pelear-se amb els senyors, a l'hora de posar-se a treballar, campesinat i artesans, saps? Perquè, clar, en quedaven molts menys. Això va afectar en certa manera també les relacions de poder d'ahir també. Hi havia l'article que tu estàs citant que diu per sort el Covid-19 no matarà tant de gent i no se perdrà no sé què sé quantos i dius que fills de puta seus. Exacte, per això venia, sí. Jo voldria comentar un xicotet drama que a Espanya no sé fins a quin punt afectarà, però per exemple en el sud d'Itàlia, que és una població prou envellida i moltes famílies viuen de les pensions de les persones majors, que ara moltes de les persones que s'han mort són majors, que això li llevarà una entrada econòmica a moltes famílies. I això també serà una cosa una causa indirecta d'esta pandèmia que en molts llocs causarà problemes. Això és terrible i ho entenc perquè jo em va casar i és una cosa que jo la tinc molt comentada en casa. Jo durant uns quants anys vaig estar vivint de la pensió de ma mare directament, i si ma mare hagués faltat jo t'hagués tingut, a banda del problema familiar i sentimental d'ovi, un problema econòmic de difícil solució, però seriós. Però bueno, canviem una miqueta del tema, parlat aquí una miqueta de la història del Covid fins ara i parlem de coses una miqueta més actuals, conseqüències de la pandèmia del Covid-19 a la nostra vida diària o a la situació actual en general, per dir d'alguna manera, però des de l'òptica des de la nostra òptica d'Això no és veritat, el material aquest superbo, el podcast antimadera que esteu tots esperant, no? Tema dels militars, tema de militars i tema de policia. Això és una cosa que també és una cosa molt típica d'Spanish totalment, perquè crec que no ha passat en cap altre país aquest paper que ha tingut la policia i l'exèrcit en el que seria gestió de la crisi. Militars donant... Sí, militars... Policia, exèrcit, UME, etc. Sí, militars donant rodes de premsa com si estiguérem sota atac enemic, com donant el parte,
moments surrealistes meravellosos de quan van rescatar 2 basquets de taronches que gracias a Dios se devolvieron a su dueño. Que es una 30 cosa... kilos de naranjas, Dios, 30 kilos. Pero esos son 2 baskets. 2 cabazos. Son 2 cabassos. ¿Qué me 2 estás cabassos de contando? taronches. Donant una roda de premsa per a dir que han agafat 30 quilos de taronja. Pero 2 cabazos de taronches, tío, ¿estáis locos o qué? Bueno, todos los días son lunes en la guerra, ¿no? sí, pero una cosa... El primer soldado de España. Això jo és que, clar, jo tinc que inclinar el cap davant dels mestres, el podcast de la palla russa, amb Kiko Miralles i companyia, i han dedicat unes quantes edicions directament a això, a partir-se el cul. És gent partir-se el cul de militars i policia en la ràdio de València Plaza, i em sembla totalment meravellós. Jo sóc addicte a aquest podcast perquè clar, és que te tens que riure, o sea, és que són unes coses que són ridícules. Així n'hi ha 2 teories, una que són genis de la comunicació política, i això és una cosa totalment genial i revolucionària, perquè és com un interludi còmic superbo i tal. Jo, per exemple, al senyor al Simón crec que és el del Moño Blanc, el que Sí. comentaven unes companyes de feina que els seus fills són fans d'aquest senyor i l'imiten, perquè se veu que els xiquets flipen en aquest senyor tan trist que parla així com tan fluixet i tal, i els xiquets l'imiten i em va semblar genial, no? I els militars, jo que sé, és com un interludi còmic, és una cosa descatxarrant, no ho sé. A mi el que me fa gràcia és que parlen tant que la caguen. També. Com quan fan ells un interrogatori amb tortures i tot això, que al final acaba confessant, pues estos parlen tant que acaben confessant, com la conferència de premsa esta, que al final van soltar que anaven a vigilar totes les crítiques al govern. Sí, però... Això va ser brutal. Va ser brutal, però estàs un normal perdut. O sigui, com pots dir una cosa aixina? Però aixina... Una dita que es diu algo paregut a donar-li algú una corda i s'acabarà penjant ell mateix. Sí. Si li dones corda a la policia, ja és que... Lo millor és que no és un policia de, jo que sé, de la Llosa de Ranes o algo así, Sí, que ja. és un militar condecorat que està allà en no sé què. O sigui, el màxim exponent que té a oferir l'estat espanyol a nivell militar és ese senyor. Està dient, sí, hem agafat 30 quilos de taronja. Sí, vigilaremos que no se critique al gobierno. Pero disculpa, o sea, ese tío ho va dir i en cap moment li va rechinar el cap de dir què collons acabe de dir. O sea, no ho va pensar. El tio va mollar que s'anava a vigilar les crítiques al govern com si això fos, jo què sé, tio, com si fos una puta dictadura. Si fos Venezuela. Machineu, que molar, no? Viure en ese món, tan convençut de tot, no? I tan feliç. No, perquè, jo què sé, després tocarem el tema una miqueta de bulos, fake news i tal, que és també una cosa molt interessant que està passant ara. O sigui, tu podries haver plantejat en plan de hem detectat uns interessos en divulgar informació falsa per a provocar una reacció negativa en la gent, per a diguem-ne, cremar a la gent, que la gent se torni una miqueta marejar a la gent, i això no pot ser una situació de crisi global com aquesta. Per tant, això se vigilarà molt bé a veure què interessos hi ha darrere de certs missatges que són contaminants. Fer una cosa, pegar-li la volteta una miqueta, jo què sé, algo, però no me digues esas merdes, tío. No me digues esas cosas, tío, que es una cosa terrible, tío. No sé. Cosa està de sempre de que les rodes de premsa... Perdó. Sí, no, que volia dir que la cosa està de sempre, que te dones compte, quan més parlo un poc el que deia David, no, de que es dones la corda i se pengen, no? Quan més corda els dones, te dones compte de que les elites en este país que són idiotes, que n'hi ha que dir-ho així, és que senyor, vostè és idiota, el que acaba de dir és com de sentit. És que una pregunta, papete, només, que una teoria era que això era com un interludi còmic, no? L'altra que és? L'altre que era que anaven drogats. L'altra és que realment és una xapussa supergran, o sigui, que són idiotes,
que no pot ser, o sea, no, o sea, de fet han desaparegut. De fet, aquesta gent ha desaparegut de... Más han tardat, que han estat 3 setmanes en els partes de guerra cada dia, que hi eren 3 militars i una persona civil. Però, senyors, això... Sí. Lo que diem antes, no? La unitat i la bandera, i en això arreglem el virus. Sí. No, que estava dient abans que... abans de dir és que si compareu amb altres països, les rodes de premsa són curtetes, 10 minuts, diuen les coses essencials, preguntes i ja està. I així se casquen. Cada vegada que és Pedro Sánchez per la tele són 1 hora i mitja per ahir d'un discurs que després no aclareix quasi res i ja si se fiquen a parlar els policies i tota aquesta gent i ja se lia perquè no saben el que diuen i acaben dient que furten taronges que intercepten cabassos de taronges i coses d'aixes. Els partes de multes. Sí. Lo de dir hem posat no sé quantes multes. Sí, com si això fuera una informació. Primera, com si fuera rellevant. Sí. I segona, com Però si fuera damunt, com per estar orgullosos. Que es diu, Ja. Fins i multes tot a la l'altre penya, dia... ha pesat mogolló de multes damunt caríssimes, que així una comparativa en meu nit. Sí. I dius, mare meva, d'on estan cepillant a la gent? Així Dius, que cabrons. Sí, n'hi ha Isra uns enllaços per avançar una miqueta. Així un enllaç del Levante que dia que no sé què dia és, però recent que en 36 dies s'han ficat 100 voltes més denúncies per la famosa llei Mordaza que en tot 2018. O sea, que és una cosa que això ho penjarem també a Twitter. Un mes i poc més que en tot un any. 100 Sí. vegades més. Que nos dejen actuar. Sí, moltes sancions no són legals. L'altre dia llegia a Andrés Boix que l'Ajuntament de València, o sigui, la policia local de València havia ficat un tuit que deia hem parat a 4 cotxes i hem multat a uno que anava al supermercat del barri i el tio diu, però on heu llegit en el decret que això no se pugui fer? Esteu cortant llibertats fonamentals i vosaltres esteu interpretant les coses d'una manera molt ampla i fent multes que si les porten als tribunals cauen perquè no hi ha legalitat, vaig. Sí. Després... Però el tema està en que se li suposa l'autoritat, li suposa no, tenen l'autoritat, no? Són l'autoritat, molt bé, però claro, fan aquesta interpretació com els dona la gana i arreando. Claro. O lo que tornem a lo de sempre. Fan el que volen. Però, ara fan el que volen, és això. Tornem a lo de sempre. Franquisme sociològic són la parella de la Guàrdia Civil. I la parella de la Guàrdia Civil te diu que te'n vaig a ta puta casa i te'n vas a ta puta casa o te gira la cara. O te tira... Però també no només s'han ficat multes per anar al supermercat, sinó també per comprar massa poc. Sí, això va ser molt graciós també. N'hi havia gent que havia comprat 4 o 5 coses i els han multat. Sí, és que clar, estem en el seu criteri, és com... L'abús de poder que sí, és un abús de poder totalment. Els fils, bueno, tot el que està replegant este Miquel Ramos en el Twitter. És de traca, tio, fan el que es dona la puta gana. Sí, bueno, comentem si voleu aquest tema, que és un tema... Així ficaré un parell d'enllaços així a Twitter parlant d'això. Està per exemple el tema aquest és un tema paral·lel. L'alcalde de Badalona el van detindre superborratxo per la ciutat de Barcelona i tal en ple confinament. I bueno, el país va fer un fil de Twitter i clar, està parlant de que quan vas començar l'estat d'alarma la policia ha ficat ja 600.000 propostes de sanció a diversos infractors, que és una autèntica barbaritat. I han iniciat advocats de l'Estat i també el defensor del poble que s'han queixat i han obert investigació sobre això perquè és una autèntica barbaritat. O sigui, és que les mateixes institucions de l'Estat estan realment molt preocupades ja en la policia, òbviament. Després, clar, 2 casos que estem comentant, que són 2 casos superrecents, que un d'ells els hem incorporat al guió del podcast avui mateixa. El primer és, bueno, un cas molt curiós, en l'última compareixença al Congrés del ministre Marlaska, Jon Iñárritu, no sé si ho heu comentat, no hem parlat. No, és molt graciós. Jo el que anava a dir que és molt graciós perquè és made in Spain totalment. El tio estava en una compareixença davant del ministre Marlaska tirant-li el cara el paper que està tenint la policia de la Guàrdia Civil, que nosaltres estem comentant ara, la veritat. Acaba la compareixença i tal, el tio agafa el seu cotxe, se torna al seu poble
y el para la Guardia Civil y el multe. I ell, què coño? O sea, ellos Tenia justificant. Ja. No li va donar Marlaska. Sí, no, és que el tio és diputat i el tio té un justificant per anar ahí a una no recordo el nom que té l'acte aquest, però bueno, té justificació i que és la seva obligació, acudir al Congrés a aquesta sessió de control del ministre Marlaska, fer-li les seves preguntes i després tornar-se a casa. I ell va tindre que tocar al ministeri i va dir, me passa això. I clar, ara, per exemple, n'hi ha una associació... En la mateixa carretera, Sí. en la mateixa carretera, el Renvilla tornava cap allí y va a hacer una foto y dice, muy bien, la Guardia Civil está haciendo un control para evitar No me jodas. que alguien se salte el confinamiento. Y era Iñárritu. Y Iñárritu le ha respost dient-li, que era jo. És que és molt fort. Pues bueno, per acabar-ho d'arreglar aquest tema, una associació prou facha diu que investigará si han habido injerencias en el trabajo de los agentes de seguridad y tal, com dient, ¿no? Que este tío se veu que se va a lliurar de la multa i tal, ¿no? Va dir, és que no li podeu multar, el tio té permís, és un diputat. De caneu, tio. És que dona igual. Que acabé de trobar la piulada del Revilla y diu, de vuelta a Cantabria, a la altura de la Cabrera, me estoy encontrando muchos controles de la Guardia Civil. Bien. Que fort. Y le contesta aún, ¿has dado cera o has pulido cera? El Miquel Ramos, d'un vídeo que rula per la zona de Benidorm, sembla que és d'agents de la policia local, sí, que van parar a una dona transexual i la van assetjar des del cotxe de patrulla mentre gravaven. Sí, literalmente el que han dicho ha sigut, día eres todavía más feo, eres horrible, ¿qué hacéis? Ahora no podéis jalar pollas ni robar y que te vayas, cerdo. Això en 30 segons. A banda de més coses. Increïble. Això l'ha gravat el conductor de la policia. És a dir, no és que l'hagin pillat infraganti, sinó, mira, ho estem gravant, estem orgullosos. I compartit en WhatsApp o coses d'això. Sí, suposa. Abans de continuar, vull dir una cosa de la policia de Benidorm, que a veure, tu al mes pots fer X, vull dir que estàs malant un número de dies al mes, val? Què fa la policia de Benidorm en general? Agafar aquests dies. És a dir, si per exemple el límit eren 3 dies, tots els policies de Benidorm estaven 3 dies de baixa laboral, tots els mesos, tots. Hòstia. L'Ajuntament de Benidorm va estar fins als collons. La forma de solucionar-ho, en compte de dir no feu això, fills de puta, va ser donar un plus de 500 euros a cada policia que no estava de baixa. És a dir, tu feies la teua feina, tu treballaves els teus dies i et donaven 500 euros de més. Els policies no és que estiguen ahí al límit de l'SMI, precisament. Doncs els van pujar. Què passa? Que amb el temps dir, vale, anem a baixar a 300 euros, això que dona per no anar a treballar, recordem que no és per treballar més, sinó és per anar a treballar. Tu no vas a treballar 2 dies i et tiren de la feina. Ja. Doncs aquesta gent li estaven donant... Van baixar de 500... No, quan van proposar de baixar 500 a 300 euros, va anar la policia a l'oficina de l'Ajuntament, de l'alcalde, perdó, i estava tancat en porta i li van començar a pegar parades per a tirar la porta baix per entrar a pegar-li a l'alcalde. Que fort, tio. Això, són companys d'aquesta gent. Increïble. Nuestros héroes, estos son nuestros héroes. És que no n'hi ha... Qui conega la zona de Benidorm sabrà que entre Benidorm i la vila, anant cap a Orxeta, n'hi ha un puticlub molt conegut, Les Mimoses. Jo tinc amics que vivien allà al costat, tots els caps de setmana anàvem allà. I clar, nosaltres anàvem igual a les 7 de la vesprada, estava el cotxe de la policia i ens tornàvem a les 12 de la nit i encara estava el cotxe de la policia. Directament. I com així, cabassos, passar al costat d'un local de striptease i veure a la policia local amb el seu cubata, coses així és lo normal. Increïble. Sí, però no hi ha responsabilitat. O sigui, és un tema que viuen com en un altre món.
totalment irresponsable, tenen el poder, és un abús del poder constant i és el que està passant. Si això no se soluciona, tan subiditos que estan, no sé com baixaran. Qui li apreten les cordes? Sí, passem... Se podria parlar molt... Sí que n'hi havia gent que li apretava les cordes, però ja no. Ja no. Per si tornen. Continua. Sí, bueno, sí, no podem... No, però sí. Volem que ens pille l'audiència nacional. Ja, passem a l'últim bloc i tal, ja amb això acabaríem el podcast, que portem una bona estoneta, que és, bueno, una de les persones que estan traient autèntic petroli de tot aquest tema del Covid és l'ultradreta i tot aquest sector de, diguem-ne, de fake news i conspiranoies i demés. Jo és que és un tema que a mi em toca una miqueta personalment, perquè, bueno, tinc un grup d'amics més o menys extens i en general que tinc molt bon rotllo, molta confiança, diguem-ne que hem discutit molt per aquest tema, perquè és el mantra, el discurs de nos ocultan los muertos, nos dicen, nos mienten, no nos dicen la verdad, mírate este vídeo que hablan así un poquito de todo y lo explican muy bien, y tu madre del Señor hermoso, ¿no? Tema de Iker, que sembla que està fent una miqueta Alex Jones, Infowars, a l'espanyola, i tema de molts canals de YouTube i molts àudios que rullen per ahí per WhatsApps de suposats metges que te diuen que están ocultando muertos ahí en el jardín o mogudes realment molt tremendes que no tenen cap base lògica i racional, teories de que el virus l'han fabricat en Xina, l'han fabricat en Rússia, l'han fabricat en els Estats Units, o sigui, tot autèntiques mogudes que no tenen cap prova darrere, cap justificació, que és com un testimoni estrany, però que se fa viral i que crea, diguem-ne, una inquietud en la gent i crea una desconfiança dels mitjans de comunicació. Sí. Això jo recordo una foto que n'hi havia, era de, mira, així estan dormint els metges, no sé què, que porten 22 hores treballant. El botó dret a la foto, és dir, en Google, vaig trobar-me que era de Manila o algo així, sí. Del 2000. Sí. Filipines. Val. Així n'hi ha... Una mica que sempre ha fet la dreta sud-americana. Que moltes són coses que venen dels Estats Units realment, són coses que ha ficat en pràctica la que és la dreta nord-americana, especialment dels Estats Units d'Amèrica, i aquí això s'està adaptant d'aquella manera una miqueta cutrillo. Sí, hi ha alguns fils interessants, hi ha un fil a Twitter que pensarem és interessant sobre el hashtag Sánchez Betellà, que és un hashtag diari que llança un compte de Twitter @JuanFrascudero, que és exregidor de Ciutadans a la ciutat d'Alacant, que és un tio que és expert en social media i és expert en màrqueting digital, tot el tema, i el tio s'està ocupant pràcticament 24/7 a moure amb el seu exèrcit de vots, diferents hashtags, atacant el govern de Pedro Sánchez. És un tio que s'ha apropat molt a Vox últimament i és un personatge, és un autèntic personatge molt curiós. Mola moltíssim perquè en la seva foto de perfil sembla pràcticament un model masculí i en les fotos reals és un tio que està prou gordaco i és un tio que té esa pinta de... jo què sé, te l'imagines més en la barra d'un puticlub un diumenge per a vesprar que no realment treballant en social media i coses així. És un tema molt curiós el tocar. El ficarem en Twitter, se va parlar una miqueta del seu moment, però clar, ahí veus que és la gent que diguem-ne viu d'això gairebé, o viu econòmicament d'això, que treu pasta d'això, o que viu per això, que dedica a un muntó d'hores a aquesta contaminació. Després hi ha un tema que és molt graciós, que bueno, aquest tema no el coneixia, que són els grups de Stop Confinamiento, especialment al que són des Facebook i altres xarxes locals. És la gent que està en contra del confinament, el confinament ordenat pel govern, i que té diverses teories i tal. No sé si coneixiu el tema. Me sona que demà volien fer alguna cosa. Sí, bueno, una manifestació. Això el tema és un tema prou graciós perquè són grups de Facebook que parlen diguem-ne unes teories de la conspiració realment supertotxes i tal, d'èlites satàniques pederastes, lo de la xarxa de 5G,
la xarxa aquesta de comunicació de telefonia que Sí, està... esa conspiranoia és molt bona. És que, clar, com estan instal·lant... Espera, jo vaig llegir una que era estan instal·lant la xarxa de 5G, això fa molt de soroll ambient. A les 8, tot el món aplaudir, mos han venut la moto, perquè ahí és quan estan instal·lant-ho i fa el soroll. Entonces, si aplaudim tots, la gent no s'enxina, òbviament, controlen a tots en la xarxa esta de 5G. Aquesta és molt bona. A Anglaterra, no sé quina ciutat, han cremat algunes de 5. Sí. Después, por ejemplo, aquí hay un que diu ¿no has notado cómo las palomas actúan diferente? Dius, ¿qué? Es que es muy gracioso, muy gracioso. Después, bueno, también un tío que el móvil a mí me funciona con wifi, no tengo datos, por eso yo estoy a salvo, una cosa realmente súper rara. És una cosa molt còmica, però n'hi ha gent que compra totes aquestes coses i això, diguem-ne, que és un problema, diguem-ne, seriós. El que me resulta curiós és que totes aquestes coses de normal te fan un vídeo de YouTube i amb això ja està demostrat. Jo estic un poc cansat en este tema i molts altres que de sobte tens una conversa con una xarxa social i t'arriba uno que te solta el blog perdut que te demostra una teoria o el vídeo de YouTube que te demostra una altra. I amb això ja està tot apanyat. I aquestes coses normalment es fan amb missatges molt fàcils d'entendre. Per exemple, que deies tu dels aplaudiments a les 8 i mira, fan això i clar, hi ha gent que li troba la lògica i amb això ja se queda. És molt difícil pelear contra això. Vull dir, per una banda, dona ràbia, perquè igual que la facilitat que tens perquè t'arribi tota aquesta merda, també la tens per buscar, per desmentir-la. Vull dir, tens internet, tio, entres el que tu has dit, agarres la imatge Google Imágenes, la busques i la típica imatge de los supermercados de Venezuela, estan vacíos. Ja ho saps. Miami. Són ixos rotllos. Per una banda, això te dona ràbia, però per una altra, també és de veres que és el que dius tu, és molt fàcil per este tipus de merda i de desinformació, perquè en una cosa que sigui un poquet versemblant, ¿vale? Un poquet que tinga un poquet de lògica, damunt que no siga molt difícil d'entendre, perquè òbviament la realitat és molt més complexa d'entendre. Joder, el bitxo este no sabem com és encara, no sabem encara les afeccions que té, els metges estan des del tema de la investigació desbordats, perquè avui això no, pues, el virus està ahí, és nou, pues no sabem tots els efectes que té. Lo dels morts, pues, òbviament els morts també estan comptant-se com se poden comptar i s'han comptat com s'han comptat i tot, i no és que t'oculten els morts, però és que és de veres que no sabem exactament tota la gent que n'ha infectat, tota la gent que n'ha morta. Claro, agafant-te a una coseta mínimament certa, donant-li versemblança, donant-li un poquet d'eixa lògica, i ja està, i te montes el discurs que te dona la gana i fas que pare un poquet de Xina i després ja el que dius tu, Michelangelo, ve el cherry picking de no, és que mira esta notícia que diu que tal i que qual. El tema és una miqueta... Les mentides són les que tenen una part de veritat. Sí, bueno, el tema... Que justifiques el que veus en la veritat i la resta també, perquè tenia raó en la primera part i en la segona també. Ja està. Sí, el tema és una miqueta... De fet, les bones històries, la bona ficció, està basat en això, vull dir, és una mentira, és una ficció, però té aquest punt de certesa que fa que a tu t'enganxe. Moltes vegades el que volem és escoltar el que desitgem escoltar. Exacte. És més per això. El tema és una miqueta complex, perquè ahí com així apunten un article molt interessant que s'ha llegit prou, que d'un mitjà que se diu, curiosament, Vox.com, però que no té res a veure amb Vox, que ells ho defineixen com és nihilisme manufacturat. És a dir, això no és un fenomen espontani, no és un subproducte del nostre ecosistema mediàtic, sinó que realment hi ha com una força, una voluntat al darrere de fer aquestes coses. Això, Bannon era especialista en això, Steve Bannon, que ja hem tractat d'ell en un parell d'ocasions, que ell definia que l'enemic no era el polític, no era el Partit Demòcrata en el seu cas, sinó que l'enemic eren els mitjans de comunicació, realment. I el que se tenia que fer és omplir-lo tot de merda,
Flood the zone with shit, omplir la zona de merda, de tal manera que diguem-ne que ningú no pogués saber el que era real del que era fals. Les notícies que eren bones de les notícies que eren roïnes. Simplement, diguem-ne que t'ho carregaves tot, omplies tot de notícies falses, omplies tot de notícies que apel·laven realment als budells, com dir-ho d'alguna manera, plantejaves una situació en què els mitjans t'enganyaven, cap mitjà de comunicació te deia la realitat, tots els mitjans estaven seguint oscurs interessos polítics o econòmics, per a no dir-te la realitat, estaven tots comprats i tu no te podies fiar de ningú. I això era una de les parts, diguem-ne, una de les primeres fases o una de les fases inicials per a aconseguir un govern, diguem-ne, d'ultradreta, és a dir, una desconfiança total del que és els mitjans de comunicació oficials o els mitjans de comunicació normals. Però ara una cosa, quan les distàncies, ara tenim que plorar tots els periodistes que s'estan anant al carrer. Ja no hi ha una tendència, ja portem uns mesos aixina. No, Isra, que si plores te fiquen en una llista de minions ahí. De Minions, és de veres. Ostres, jo no estic perquè jo tinc el cadenat, però sí. Què és això? Pues el, ¿cómo es digo este de las provincias? Burguera o Burguera, Burguera. Fausto, sí. Va a fer un llistat de gent de Twitter que no és que es burlaven, però quan començaran a tirar la carta gent de les províncies farem 4 bromes. I el tio pues, va ficar tot això i estan tots relacionats amb el Ricard Julià, més o menys perquè ells tenen una disputa des de fa anys perquè l'atacaren a Ricard per no sé quines històries del que ell treballava i el tio va fer això i crec que són unes 20 o 25 persones que estem en aquest llistat. Crec que Pere està. Jo crec que no. Tu no estàs? Jo crec que no. No estic segur, però crec que no. Pues som uns quants i li va posar a la llista Minions. Sí, perquè és una llista pública. El nivell, això és el nivell del periodisme, sí. Te vull dir. I segons ell va ser perquè es varen burlar de gent de les províncies que havien anat al carrer. Hòstia, una cosa sobre aquest tema també que em va fer molta gràcia era que han fet un ERTE en el Levante també. Sí. I era la premsa valenciana ha perdut no sé què. Després ves que el mateix dia estaven venent per 15 euros la solució aquesta de gel per a posar-te a les mans. Sí. En el Levante. Hòstia, tio. És que és això, vull dir, mira, jo fa molt de temps me vaig llegir, n'hi ha un llibre de Pasqual Serrano, que ha tingut també les seues eixides en Twitter, ese Tricornio, l'home este, no? Sí. Però este té un llibre, ja està desfasat, es diria Traficantes d'informació, i fa un repàs de tots els grups de comunicació en Espanya, no? Els amos, al final, el capital que n'hi ha darrere i els que són els que ho porten. A veure, no és arribar a dir de tots els periòdics estan manipulats, tots mos enganyen i tot això. No, és que senzillament darrere hi ha uns senyors que tenen els seus interessos, ni més ni menys. Són tot empreses privades i tenen els seus interessos. I els treballadors d'ahir pues, són mercenaris d'això. Han sigut mercenaris i entonces a mi me fa molta gràcia ara que ploren perquè al carrer i és com, pues, però és que tu no te dediques a informar, te dediques a transmetre, informar, sí, però dins de la línia i dins dels límits que te posa que senyor que mana, o aquests senyors que manen en el periòdic, i si tu no pots, si Mercadona no fa publicitat, doncs no fa publicitat. Claro. Tens? O si tu no pots dir que el Corte Inglés tira gent al carrer, doncs tu no ho pots dir, i així anar tot. Existen coses, com per exemple ahir lo del boluda este que té diners en Brussel·les. Controla el Valencia Plaza. Correcte. Em digueren a mi quan tots els anys Valencia Plaza pràcticament deixa amb deutes i ells és el que paga el deute per a que no tanque el periòdic. Això es va comentar quan va tancar la veu. Tot el món dia, la veu, és que claro, no vos afilieu. I és com, no. Qui està afiliat a Valencia Plaza? No. I qui compra el Levante? I qui compra les províncies? Que això n'hi ha que imprimir-ho, tio, que això val una pasta.
No, és que tots aquests negocis van a pèrdues. Per què? Perquè no és una qüestió d'informar i de treure... És una qüestió de, al final, reproduir, limitar un poc el discurs i l'opinió pública. És una arma política. Tots, i les teles igual. Sí. Obviamente. Entonces, claro, es que mos tiren al carrer. Joder, perquè no sou ningú, per dir-ho així. Quan va passar tot lo de la veu, jo recordo que me va pegar per mirar aquí feia tuits i les notícies de les periodistes que utilitzaven els polítics de l'esquerra, valenciana, que estan en el Botànic, PSOE, Podemos i Compromís, i se veia clarament com, per exemple, el Compromís estava publicant pràcticament quasi tot lo del diario.es i sí. Valencia Plata Saco, sí. Valencia Extra crec que també, però i tots plorant lo del diari La Veu, i crec que en un mes de piulades de Baldoví, Oltra i el partit, crec que havien fet un total de 6 notícies del diari La Veu. I una d'elles era que ploraven el tancament. És interessant, és una cosa curiosa perquè, clar, aquesta cosa ha arribat en un moment d'un puntet molt baix dels mitjans de comunicació, diguem-ne, oficials. I, clar, és una cosa que és una miqueta de mossegar-se la cola, una cosa pues, porta, diguem-ne, una altra. Així, per acabarem en dos... Digues? Sí, només una cosa, sí, que això s'extén tràficament a tot el panorama, diguem, mediàtic nacional espanyol, ¿vale? Passa exactament el mateix, i després que la gràcia de que la culpa d'això és de les fake news, el que estàvem parlant, sí. No? La culpa és de les fake news, és que vos tragueu les fake news, i cabrons. I se suposa que és de les xarxes socials. M'agradaria que quedés clar aquí en esta part final del podcast, tot aquest tema de la desinformació no és una cosa espontània, no és una conseqüència del sistema, sinó que n'hi ha una voluntat clara de fer aquestes coses. Així hi ha un article del País, que otro que també baila, que parla del manual de la ultraderecha para desinformar, i diguem-ne que són 6 punts del manual que se fa per a fer totes aquestes coses i que segur que vos sonen a tots. La primera part és que és la imitació d'una font d'informació fiable. Sempre és un testimoni d'un metge, un testimoni d'un infermer, el testimoni d'una persona que estava ahí o va veure un testimoni visual directe. Jo me recordé, el primer que vaig rebre va ser molt graciós per WhatsApp, el testimoni d'un suposat camioner que havia dut un camió carregat de mascaretes i respiradors i que quan arriba al polígon estava tot ple de cotxes oficials enduent-se respiradors, quan el respirador realment és un aparell mèdic que tens que saber-ho fer servir, que tu no el pots tindre a casa. El vice que també ho anava a dir, el vice va acusar, diguem-ne, a la exalcaldessa Manuela Carmena de tindre un respirador a sa casa, però, tio, si el respirador te'l fiquen quan no pots respirar, cabron. Una cosa és una botelleta d'oxigen per a un asmàtic, una persona que tinga apnea o alguna cosa així, però un respirador te'l fiquen quan estàs morint-te, no el pots tindre a casa, a no ser que vulguis morir-te a casa, jo què sé, és que és una cosa raríssima. El següent punt és morir-te en tu, ves a tu mateix, ja veuràs. El següent punt és l'exaltació de les emocions. Són sempre coses que exalten, diguem-ne, no és una informació com neutra, sinó que sempre són coses que exalten la por, l'enveja, la ira, la desconfiança. Sempre s'apel·la a unes emocions com molt primàries, com un sentiment d'injustícia, que jo estic treballant i els demés no, coses així, sempre això és tirar, diguem-ne, a sentiments d'aquest tipus, sentiments que puguen fer el següent punt, que és la polarització, és enfrontar, diguem-ne, la gent en bons i en roïns, realment. O sigui, nosaltres som els bons i altres som els... Digues? Perquè en el fons és més fàcil, vull dir, afecta més que apel·lar a la raó. Claro. Tot el món votar, no? Si te toquen els collons, pues al final acabes votant i perds el trellat. Entonces, pues, o blanco o negre, que moltes coses són o blanco o negre en esta vida. Sí, claro. Moltes coses, en compte de raonar-les, pues això, directament a patar als collons, no? I ja t'han tocat els collons i no ja votes. El següent punt és la teoria de la conspiració. Sempre l'enemic és una gran conspiració
front a la qual no tens poder i te tens que enfrontar a ells com una lluita titànica. Sempre són que si George Soros, que si organitzacions internacionals misterioses, sempre es que s'han ficat d'acord. Pedro Sánchez ya se ha puesto de acuerdo con los secesionistas, tal, no sé què. Sempre són coses que han passat entre bambalines, de les quals no n'hi ha proves, i a partir d'ahí s'explica una espècie de versió terrible del món contra la qual, si tu eres una persona en dos dits de fronts, una persona mínimament normal, te tens que enfrontar i tens que lluitar contra això. El següent punt és el descrèdit. Tens que descreditar als oponents com a gent, per exemple en el cas dels mitjans de comunicació, és gent que està venuda al poder o està, que no diuen la veritat. Ells saben la veritat però no la volen dir perquè estan pagats, estan comprats i no diuen la veritat. I l'últim punt és el troleig directament, és saturar, diguem-ne, tot el canal amb milers de missatges inclús contradients un en altre, dir una cosa i la contrària al dia següent, sempre, diguem-ne, anar movent la porteria d'un costat a un altre i, diguem-ne, impedir que la gent pugui raonar en tu. No sé si aquests punts vos sonen d'alguna conversa en Twitter, alguna notícia, algun vídeo que heu vist, jo crec que sí. Bueno, si en el fondo, si te fijes un poc, passa el mateix intentes raonar o llegir una cosa d'algú molt liberal, no? Molt neoliberal, que dius que cada 2 per 3 tenen que canviar d'argumentar històries, o també en els blaveros i les normes del Puig, cada dia que les tenen que canviar, perquè sí. Pues vale, acceptem això, pues ara ja no, ara canvien els accents, pues és història. El blaverisme és el nostre terraplanisme patri, no? És una miqueta, però sí, és que és una cosa, ara te un poc dice... és això, no? D'anar sempre tot el dia, no? Sí, és una cosa que fem malabars per poder eixir del pas, perquè al final, com no raones... Gràcies al blaverisme podem entendre molt millor totes aquestes coses que... Ho anava a dir, Miquel Àngelo, correcte. Sí, ho anava a dir perquè nosaltres, jo en una conversa que he tingut, dic, és que nosaltres això ja el coneixem. O sigui, aquestes mogudes nosaltres ja les hem viscut, realment, això és molt curiós. I per acabar, ja que... Jo me recordo que me venien ahí amb articles que subratllat que ficava dialecto provenzal o més d'estes dient-me que el valencià i el català eren diferents. I, hòstia, tio, i anaven en plan corrillo tots els blaveros que donen suport a això i per altra banda estaven nosaltres intentant dir, però això què collons és? I després explicaves les coses i ells no s'ho creien. El manual ese que has descrit era exactament el que passava sempre. Per acabar ja, perquè portem una estoneta ja parlant del tema, i hem parlat de, diguem-ne, el que és el manual de l'ultraderecha para desinformar, no? Que és el que estàvem comentant. Ara n'hi ha l'altre manual, que és el manual per a enfrontar-se a aquestes coses arran d'una moguda que ha passat molt graciosa que no hem tocat massa aquí en el podcast, però bueno, jo què sé, igual quan passa una miqueta de temps se pot tocar en això, que és tot el folló que ha passat en Telecinco, en Sálvame, una moguda amb un periodista de la dreta, un tal Alfonso Merlos, que en una col·laboració amb Estado d'Alarma li va passar per darrere la seva amant. Tant l'amant com la nòvia són 2 treballadores de Telecinco i ahí pues el Mediaset Expanded Universe ràpidament va agafar tot això i van a convertir-se en car de Sálvame. En ese sentit, lo de Telecinco es meravelloso. Sí, o el sea... tema el universo y la mitología que se generen ellas soles, tío, es impressionant. És molt graciós perquè ells van fer necessitat virtut, perquè ells tenien moltíssimes demandes, segons van explicar, arran del tomate, no sé si vos recordeu d'aquest programa que fa Muntó d'Ais, arran d'això que era un programa molt destroyer, van tindre moltíssimes demandes i directament no podien entrevistar a ningú. Aleshores el que van dedicar és a partir de Supervivientes, el reality show aquest, ells van generar una retroalimentació en el qual la gent que és a aquests programes, a aquests realities, després passen a ser col·laboradors i comencen a generar contingut. I és una màquina d'autogenerar contingut. I és una cosa... per a la gent que li mola aquestes coses, i especialment tenia algunes amigues que estudiaven audiovisuals, estaven enamorades del format perquè era una cosa meravellosa, era el sumo, o sea, era lo más alto, ¿no? El cas és que, bueno... Sí, totalment. Sí, és que és autogenerar tu el teu propi contingut.
El cas és que Jorge Javier va portar a la nòvia oficial al programa per a tractar el tema i van començar a arribar com a participadors, pues, el Merlos, el Negre va participar, i diguem-ne que Jorge Javier Vázquez es va destrossar totalment, es va destrossar però a saco, en el que s'ha definit com, diguem-ne, les fases per a poder acabar amb el discurs de la ultradreta. Una cosa, Pere, una cosa, antes de que nos expliques el manual de la bolivariano comunista para destruir el fascismo, explícanos un poco, yo ahí sí que estoy un poco perdido. Negre, ¿qui és este tío? Negre, Javier Negre és aquest periodista que, bueno, es va inventar una entrevista i també es va inventar el rotllo de que els professors professors catalans d'un institut en Catalunya castigaven les xiques per parlar castellà o no sé què i tal, que era tot mentira, i va ficar els seus noms i les seves fotos i tal. És un periodista del Mundo condemnat per inventar-se notícies falses, i és un dels tios que són més agitadors a nivell, diguem-ne, d'estat espanyols, de tot el que és la moguda aquesta de què estem parlant, no? de mitjans de comunicació molt tremendos, molt de fake news, molt de conspiranoia i tal. Jo tampoc ho he seguit molt, jo he seguit, diguem-ne, una miqueta de segona mà del que llits per ahí, del comenten en Twitter, però sembla que va, diguem-ne, en aquesta direcció. Jo la veritat que t'agraïsc que me facis tota aquesta explicació perquè no m'he enterat de res, com no tinc tele. Jo és que també veig molt poquet la tele, però diguem que és un tema que se podria parlar molt, i és que també a mi ja se m'escapa totalment aquest tema, o sigui, és una cosa que jo ja no puc tampoc, però bueno, per acabar, diguem-ne que Amadeu Mesquida ha fet un article al diario.es explicant una miqueta el tema, explicant el que va passar amb Jorge Javier Vázquez al seu programa i definint en 5 passos com es té que actuar front a un discurs d'ultradreta. El primer pas és treure's de la seva zona de confort, que quede clar que, diguem-ne, el comunicador d'ultradreta no està en un entorn en el que el seu discurs és acceptable. La ultradreta sempre intenta fer passar el seu discurs com un discurs normal, un discurs acceptable, i això no és així, no pot ser. Aleshores tu el primer cosa que tens que fer és que ells sàpiguen que estàs en territori hostil, en territori enemic. És a dir, el tema que se fa en molts programes, especialment de Mediaset, La Sexta, en certs opinadors que es donen veu, no s'ha de fer. Jo és que me recorde el programa Fax de la TV3, van convidar a Ortega Smith y al final van dir, bueno, pues verá usted con Ortega Smith que nosotros los catalanes no sé qué y aquí en TV3 no se manipula, y Ortega Smith va a dir, bueno, me es igual, yo esto lo cerraré cuando ganemos. No t'imaginaves que anava a passar, veritat? Passa una cosa, el que passa que aquest primer punt ja és una putada, és difícil perquè com està tan instaurat, ¿no? El rollo la llibertat d'expressió, la llibertat d'opinió, i cada un pot dir el que li doni la gana, i totes les opinions són respectables. Claro. És fals, és una fal·làcia. Sí. Avui posava uno pel Twitter, un fatxa és un sac de merda objectivament. Sí. O sigui, aquesta opinió no val. Si el tio està parlant de que vol carregar-se a gent. Sí, per suposat. Perquè no pensa igual. Pues no, totes les opinions no són respectables. Com, claro, però això no està tan assimilat amb públicament, o sea, no, cada un pot dir el que vulga, i com cada un pot dir el que vulga, pues claro, ore tu com agarres i li generes un entorn hostil a aquest tipus d'opinions. Però mira, Jorge Javier ho va fer. L'entorn hostil l'hauria de fer el periodista dient-li que això és mentira, que per exemple, no sé si heu vist un vídeo de Abascal que estava en Estats Units, i el periodista le ficava punt per punt totes les coses que estava mentint, un carrer sense eixida, i al final el tio no sabia ni com defendre's. Me fes molt bé perquè hi ha molts periodistes que no són capaços de fer aquest paper i dir-te que tu estàs manipulant per això que estic dient de la llibertat d'expressió, de que tot el món pot opinar, però ahí si el periodista no talla i no diu, mira, tu és que estàs dient una mentida i jo tinc la prova,
Això és el següent punt, Miquel Àngelo, si em permets, que és dir-los a la cara quan diuen mentires i no deixar que siguin desenvolupant el seu argumentari fals. És a dir, és el que tu estàs dient, quan diuen una mentira no es tens que deixar que continuen, encara que tu sàpigues si és mentira, però una cosa que tu dius, Isra, molt ben dita, no? de respecte a l'opinió del contrari. Si l'opinió és falsa, que és una mentira, ho tens que dir i tens que tallar. El següent punt és assenyalar la seva hipocresia i les seves incongruències. En el cas especialment del Merlos, Alfonso Merlos es va dedicar durant molt de temps, és un tio conservador i tal, té el típic aspecte de senyor conservador, defensa de la família. Els temes que tocava molt era la defensa de la família tradicional, la família catòlica. Ell tenia una prometida con la que se iba a casar, patapim, patapam, i ell tenia una querida en casa quan teòricament estàvem tots de confinament, que no pots eixir de casa. O sigui, ell no podia anar a casa de la seva promesa per a xitar-se en ella per el confinament, però sí que tenia una xica en casa. I això és una hipocresia molt gran. I això se té que assenyalar, i el tal Jorge Javier ho va assenyalar, diguem, d'una forma perfecta al llarg del seu programa. No sé estaba caliente, ahora estaba buscando, només una coseta, sí, claro, es que este tío estaba, o no sé si encara està, i presentava les notícies de 13TV i tal. Sí. I va estar en la COPE també. Sí. Ja, vale. I hem parlat una volta d'ell pel tema de los hackers, no sé si vos el recordeu. Sí. Quan en Twitter li va fer m'agrada a una polla de 2 metres. Una polla gegant. Sí. Era ell. El castigo va ser... No, és que uns hackers m'han fet això. Sí. Ah, va ser ese? Sí. Sí. És meravellós, tot meravellós. El quart pas és ridiculització. Normalment és una gent que té... Això és una cosa que és una arma de doble fil, perquè també, diguem-ne que és una forma també de divulgar el seu missatge. Ells, de tota manera, són una gent que busca ser respectats. És una gent que busca una imatge respectable, una imatge sexy, que també diuen alguns grups d'ultradreta als Estats Units. Ells busquen, diguem-ne, aquest rotllo de respectabilitat, de gent seriosa. I ridiculitzar-los, encara que és una arma de doble fil, sí que pot servir per a mostrar-los una miqueta com són, com una gent realment prou cutre. O sigui, el negre anava d'un mestre de la comunicació, i tens un canal de YouTube en rebuig de 13TV i de Ràdio i de canals aixina de dretes que realment tenen una audiència mínima. Per últim, l'últim pas és assenyalar-los com el que són realment i advertir sobre el perill de la seva ideologia i de la seva manera de fer política, presentar-los realment com un perill. No sé què opineu així al respecte. Tot això ho va fer el Jorge Javier? Sí. Hòstia. En diversos programes, òbviament, no només en un... Diria. Yo pensaba, me recordaba de Ángel Martín y de sé lo que hicisteis. Sí. Les trolechaban mogollón. Sí. El trolechaban un huevo a Jorge Javier. Melada. Sí. Pero bueno, sí, era... Sí. Entonces no era tan heavy el rollo en les fake news y todo. Per què ho dius? Diría tú, el señor Jorge Javier, que se traga eso de la chistera, ¿no? Este programa es de rojos y maricones. Sí. Bueno, el tema és un tema curiós, s'ha parlat molt, perquè, clar, Sálvame té la imatge que té, especialment, diguem, entre gent una miqueta progressista i tal, però és un programa molt vist, té una audiència brutal i té una capacitat de colar missatge molt gran. Per exemple, una de les coses que deien, crec que ho han dit en la paella russa, l'últim de la paella russa, és que en aquest programa has escoltat crítiques al rei d'Espanya i crits a favor de la república, de que son uns lladres y tal, y que aquí somos republicanos y esa gente fuera. Coses que en el panorama, en el univers mediàtic, diguem, oficial, seriós, sí, no apareixen. Claro, perquè... No vas a llegir això en el... No te dic en el Mundo... No, o en la Sexta. En la Sexta. Claro que no. Claro, és un tema... Apareixen perquè és lo del cordó sanitari, asèptic. Sí. Ese que diu... 4 temes que són intocables. Sí, ese que diu la Masgreu. Això ho comentava també Kobi pel Twitter, que comentava que al final està graciós, no?, això que ha passat en el Sálvame, però també és de veure que tot això està dins d'una dinàmica on, per lo que parlem,
univers mediàtic al final és el que és i és Sí. superconservador. I la dreta cola el seu discurs de carrer i com Sí. vol. Entonces, claro, és un poc... És graciós i és interessant que passi això, és com una xispeta de llum. No enganyem. Pues lo que t'arriba com a consumidor de mitjans pues és el que és. Sí, però és que està rebent probablement una informació més d'esquerres i més democràtica i més trencadora. La senyora major de 70 anys que està mirant Sálvame, que l'estudiant universitari de Ciències Polítiques de 20 i pocs anys que s'està tragant ahí com un cabrón La Sexta Noche, Al Rojo Vivo, lo de Ana Pastor, lo de Évole, ahí pican pedra el tío com un cabró, quan realment la informació realment trencadora i que arriba a la gent és Jorge Javier Vázquez dient aunque pases una mala racha no te folles a un facha. Això va dir també. Sí, Sí, això ho va dir. Hauré de començar a mirar Sálvame jo també. Més o menys volia acabar, diguem-ne, aquest missatge Mireu Sálvame, amb el missatge de Mireu Sálvame, no sé exactament. Deixaríem el programa així, espero que vos hagi agradat. Tornarem pronto, a veure si podem mantenir una regularitat de fer programetes. Que clar, com la meitat no esteu treballant i els que treballem com aixina poquet horari i tal, doncs bueno, és una miqueta més fàcil quedar que abans del Covid. Una cosa bona que ha portat el Covid, nosaltres puguem fer podcast més sovint i també aquesta salvació de la imatge pública que te Sálvame i els programes de Telecinco, no està malament. Pues no res, deixaríem el podcast així, espero que vos hagi agradat. Comenteu coses el que vulgueu, fer-nos like, seguir-nos en iVoox, en Twitter, Facebook i en totes bandes, i res més, fins a la pròxima.